I ara què? Què vull ser? L'IES L'Estació compta amb una gran experiència en l'àmbit docent des de 1970, oferint formació a l'alumnat d'ESO, batxillerat i una àmplia oferta de cicles formatius de grau mitjà i superior. Està situat al sud de la ciutat d'Ontinyent, a la Vall d'Albaida, i disposa d'unes òptimes comunicacions, comptant amb una autovia que facilita l'arribada al centre de tot l'alumnat de la comarca. Està ubicat a les afores d'Ontinyent, en un paratge natural i obert, afavorint un ambient tranquil i una vista privilegiada. La formació que ofereix l'Institut L'Estació està orientada a aconseguir que els alumnes obtinguen les competències formatives, coneixements i actituds adequades per a vèncer els nombrosos reptes que se'ns presenten en la societat. També apostem per la innovació i acompanyada de les últimes tecnologies per a que l'alumne estigui a l'altura que li exigeix l'entorn econòmic i social actual. L'objectiu que pretenem així en el nostre centre és que l'alumnat tinga unes qualificacions professionals dignes del que estudia. D'aquesta forma, el que intentem sempre és que el nostre alumnat pugui eixir a l'empresa, pugui eixir al món real d'una forma satisfactòria. L'oferta formativa de l'IES L'Estació s'imparteix en horari matutí i vespertí, oferint cicles formatius de grau mitjà i de grau superior. Els cicles de grau mitjà que trobaràs a l'IES L'Estació són Gestió administrativa, Comerç i màrqueting, Sistemes microinformàtics i xarxes. Per la vesprada s'imparteixen els de grau superior. Els cicles són 1. Administració i finances, 2. Comerç internacional, 3. Administració de sistemes informàtics, 4. Desenvolupament d'aplicacions informàtiques. També està la possibilitat de que una persona que hagi estat treballant en sectors relacionats amb la nostra oferta, com són administració, comerç o informàtica, pot aconseguir la convalidació de la seva experiència professional per mòduls de formació professional. Tots els cicles formatius estan organitzats en 2 cursos acadèmics d'una durada de 2.000 hores. El primer curs s'imparteix al centre escolar i en el següent curs, durant el tercer trimestre, fan les pràctiques en el centre de treball, amb les empreses concertades per adquirir les competències professionals. L'instructor valorarà aquest alumne i si l'avaluació és positiva i aprova la resta dels mòduls del curs, aconseguirà la titulació en grau mitjà o superior. Els nostres cicles formatius tenen un gran percentatge d'inserció laboral. Molts dels nostres alumnes són contractats per les empreses on han fet les pràctiques formatives. Pensem que és un valor afegit a aquesta oferta formativa el que alguns alumnes de l'IES L'Estació el curs passat van realitzar el seu període de formació en empresa en l'estranger. Una de les apostes de l'IES és impulsar la relació educació-treball mitjançant una col·laboració de les empreses i institucions públiques per a situar l'educació en el cor de l'economia i garantir la seva excel·lència i eficàcia. Forma't ara en la professió que més t'agrade. Vos invitem a entrar en la nostra pàgina web www.iestacio.com, on podreu tindre tota la informació de la nostra oferta formativa i on també vos direm la forma per poder contactar amb nosaltres. Vos esperem. Em prepararé en